tant al voltant de l'acordió, que el temps ens acompanyarà segur, i agrair a tots els assistents avui aquí al mercat, als participants en el concurs, i com no pot ser d'una altra manera també a la premsa, que com sempre feu la vostra feina i ens acompanyeu. Moltes gràcies a tots. Perquè el professional és excel·lent, ja ho veureu. Ho provo i ja demano per avança disculpes pels errors que pugui fer.